A les portes del Palau de la Generalitat Valenciana, els extreballadors de la radiotelevisió li han recordat a Alberto Fabra que va cegar un servei públic essencial. Ni Telerús ni Telefabra. RTBB serà de tots els valencians, o no serà, perquè RTBB tornarà. Però som ciutadans valencians a més de treballadors i no tenim prou amb demanar una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. Volem que el pròxim mes de maig tenim una Generalitat pública en valencià i de qualitat. Amb això sí que ens conformem. A les 12:19, quan es va desendollar Canal 9, hi ha hagut un minut de silenci. El grup de percussió Amores l'ha trencat, amb una violència de sorolls que ha intentat competir amb la rudesa del tancament dels mitjans. Més de 70 col·lectius han signat el manifest del comitè d'empresa de la RTBB, on es denuncia que s'ha renunciat a difondre el valencià. Tots sabem que una llengua sense presència als mitjans de comunicació està condenada a morir lentament. A nit hi va haver un concert a Burxassot amb l'adhesió de molts grups musicals. El comitè d'empresa de la televisió catalana va estar present, en solidaritat. L'estrena del 30 minuts que han fet un grup de professionals de Canal 9 i que s'emetrà demà per TV3 va ser multitudinària. Per alçar uns nous mitjans públics hi ha molta feina per davant. Desmuntar lleis i vèncer obstacles jurídics i econòmics. Però tots els partits polítics en l'oposició s'han compromès, fins i tot el partit de govern que els va tancar. En Parc Marco TV3, València.